I crec que no hi ha Borbó. Vull dir, almenys que existeixen els parlaments. L'altre dia estava veient un reportatge sobre Alfons XIII, crec que era el darrer Alfons, no? Sí. Quin personatge! Vull dir, la mort no l'ha fet bé a aquest personatge. Evidentment va arribar-hi una república, per alguna raó va ser-hi, òbviament, però bueno, si continues tirant enrere tampoc és que trobis un Borbó. Jo crec que des que existeixen com a mínim els parlaments, insisteixo. Llavors, això passa també amb els reis. Vull dir, aquest problema de l'egocentrisme en el que hi estan obsessionats amb el seu llegat i amb allò de la transició que he fet i que si no és per mi, mira, disculpi, però hi havia un país que tenia molta gent i que hi havia moltíssims conflictes i qui no entengui que aquella transició, bueno, es va donar, com es va donar, també per unes tensions que hi havia al carrer, que hi havia en el món laboral, que hi havia propiciades i impulsades per la societat civil, no entén res, perquè si no el franquisme hagués continuat tal com estava. Llavors, jo també, per acabar-hi, una cosa molt senzilla també, aquest joc que s'hi té darrerament, de que bueno, aquí el dolent és el pare i el fill és un tio decent, doncs a mi em sembla un joc pervers, que a més el primer interessat és la Casa Reial actual, perquè partíem, i encara no hem recuperat les enquestes en el CIS de què opinaven els espanyols i les espanyoles sobre la monarquia, encara no s'han recuperat, i des de llavors es porta fent aquest joc des d'una casa real dominada per un Felip VI, crec que és, no? Que constantment es vol desmarcar d'un pare i un pare que constantment fa coses grotesques i que les pot fer. I aquesta contradicció permanent el que l'únic que fa és reforçar a un rei que de moment l'únic legat que en tenim aquí a Catalunya és fotre'ns la bronca per fer una mobilització popular per fer un referèndum.